Aquest article demostra el paper dels astròcits i concretament de l'acumulació de glucogen astròcits en una malaltia que es coneix com malaltia de la fora. Els astròcits són un dels tipus cel·lulars que formen part del cervell. El cervell no només està composat de neurones, sinó també d'altres tipus cel·lulars que en conjunt es coneixen com a cèl·lules glials, i els astròcits són les més abundants d'aquestes cèl·lules glials. Fins fa poc es pensava que aquestes cèl·lules glials tenien només un paper passiu de suport a les neurones, com per mantenir les neurones a lloc pràcticament, però el que està cada cop més clar és que aquestes cèl·lules glials tenen un paper molt important en el correcte funcionament del cervell i també en moltes malalties neurològiques. El glucogen és un polímer de glucosa que fan servir les cèl·lules, moltes cèl·lules i òrgans, com a reserva d'energia. També el cervell. De fet, nosaltres hem demostrat que en diversos articles l'important paper del glucogen en el funcionament correcte del cervell. Tot i això, en algunes malalties el glucogen s'acumula d'una forma anòmala en el cervell, i l'exemple més clar d'això és la malaltia de la fora. La malaltia de la fora es caracteritza per l'acumulació al cervell d'uns agregats de glucogen que es coneixen com a cossos de la fora, que nosaltres vam demostrar fa alguns anys que l'acumulació d'aquests cossos de la fora és el que causa la malaltia. I de fet que si s'impedeix l'acumulació d'aquests cossos de la fora es prevé la progressió de la malaltia. Aquests cossos de la fora es pensava que s'acumulen només a neurones i que això explicava la neurodegeneració. El que demostrem en aquest article és que, tot i que sí que hi ha cossos de la fora a neurones, i que hi ha aquests agregats de glucogen a neurones, en realitat la majoria d'aquests agregats s'acumulen astròcits, i que és l'acumulació d'aquests agregats astrocítics la que causa la neuroinflamació i la neurodegeneració característiques de la malaltia de la fora. Aquests resultats són importants pel disseny de tractaments per la malaltia i podrien ser també molt importants per altres condicions o malalties en les quals s'acumula glucogen de forma anòmala al cervell. Aquesta investigació s'emmarca dins d'un consorci internacional de tots els laboratoris que treballen per trobar una cura per a la malaltia de la fora. Aquesta recerca va ser impulsada per l'Associació de Pacients Americans que es diu Chelsea's Hope, que l'any 2014 van fer una crida a tots els especialistes a treballar junts i aconseguir i demanar més diners per a la recerca en aquesta malaltia. I d'aquesta manera es va sol·licitar un ajut als Instituts Nacionals de la Salut americans, a l'NIH, que finalment va ser concedida per 7,7 milions de dòlars i que durant aquests últims 5 anys encara estem en el procés de renovació. Confiem en poder seguir treballant en aquesta malaltia.